La llei també preveu el vot dels ciutadans catalans que resideixen a l'estranger, com sempre. Tindran dret de vot els ciutadans que resideixin a l'estranger sempre i quan tinguin el darrer veïnatge administratiu a Catalunya i sempre que compleixin aquells requisits que avui són legals també, que són estar inscrits al CERA, que és el Censo de Españoles Residentes Ausentes, per tant aquest és un requisit imprescindible, estar inscrits al CERA, i també hauran d'estar inscrits a un registre que ha creat el Parlament de Catalunya, que és el Registre de Catalans a l'Exterior, un registre mitjançant el qual el Govern de la Generalitat manté una relació directa amb aquests catalans que viuen a l'exterior. Serà a través d'aquest registre que el Govern de la Generalitat es posarà en contacte amb els catalans que resideixen a l'estranger per informar-los de com podran votar, per donar-los les instruccions de votació.